Avui us he portat al Poble Sec. I us he portat al Poble Sec perquè, ja deveu saber, que cada vegada més el Poble Sec està ple d'artesans i d'artistes, bueno, ple de tallers. I us he portat un taller tan especial que no sóc capaç de definir-lo. I, per tant, aquí tinc a la Sil Mellado, que és una de les 3 ànimes que té el taller, però després parlarem nosaltres dues, comencem per ella, que ens explicarà exactament on estem. Bueno, on estem no, estem al Poble Sec. Què es fa aquí? Què fem aquí? A veure, això és M de Mediterráneo. M de Mediterrània. Exacte, això és la marca. Llavors, bé, el que fem és una fusió entre belles arts, construcció, fusteria, o sigui, volíem aconseguir unes peces molt especials, amb molta personalitat, i realment el que fem són peces molt exclusives. Fem sèries molt limitades també, i, bueno, d'alguna manera el client pot personalitzar fins i tot acabats, que si vols després t'ensenyo uns quants que hi ha. Vull. Bé, doncs resumint... Vull que tots els telespectadors vegin. Perfecte. Doncs resumint seria això. Allò, una nova fusió de coses. Explica'm el que tens aquí. A veure... Em diràs, no, això serveix per fer... No sé. Aquesta obra és l'Ossada. Sí, mira, això se'ns va ocórrer fer col·laboracions amb altres artistes, no? Llavors, en aquest cas... En teniu molts al redador. Sí, molts coneguts i gent molt bona amb la que ens agradaria treballar també, no? Llavors, concretament això va ser una idea de dir, bé, fem un lienzo que pugui servir fins i tot per exterior. Llavors això, la peça està feta amb ciment, amb fusta, i li vam demanar, en aquest cas, amb un pintor, Igor Losada, li vam demanar a l'artista que ens fes una representació molt mediterrània, evidentment, i va optar per fer una aloe. Aquesta peça, de fet, es diu Aloe en flor, perquè si tu mires bé, és una peça molt especial, no? Totes les peces tenen una frase perquè va ser una miqueta la inspiració que vam tenir, no? El fet de dir, mira, arriba un punt que si t'hi dediques realment a el que t'agrada fer, les coses surten soles. Pensem que és així. I aquestes frases són una representació d'això. Molt bé. A veure, explica'ns, ensenya'ns alguna cosa. Més coses, mira. Aquí tens una peça, per exemple, això es diu Trilogia, veus? Mira. Trilogia. Traurem aquesta d'aquí. Ui, pesa. No, se resiste, però ja està, veus? Això seria la base, que és un tronc, tot és orgànic, com podeu veure. Un tronc d'arbre. Ciment, correcte, i aquí aquesta peça d'aquí, bé, està feta amb ciment també. També, si li busquem la frase, veus, la tens aquí. Però bé, són frases de fa molts anys i, de fet, són frases que són profundes, no sé com dir-te. I si t'hi fixes en aquest foradet d'aquí, això és perquè la peça pugui anar. Llavors aquesta peça es col·loca aquí, això és una safata, però podríem col·locar una altra, com ara aquesta d'aquí, veus? Això és un bol, també és una peça feta amb ciment. També té una frase. Correcte. També és una frase és la mateixa del lienzo. Però bueno, té aquesta peça d'aquí, que és per posar un incenciari, que també té la seva frase, creer és crear. Hi ha escultures, llavors bé, això és una peana, com et deia, per posar sobre l'escultura, o es pot fer més petita com a taula, o fins i tot serveix de taburet. I després aquí... I aquí tenim això, aquesta magnífica... També està sense acabar, aquesta. Una peça curiosa. Sí, aquesta està sense acabar també, però bé, la flor és natural, tot el que utilitzem ens agrada que sigui natural, que sigui fusta, que sigui orgànic, que sigui... I aquesta d'aquí? Aquesta d'aquí concretament, mira, això és... El sobre és ciment, això és fusta, aquest tirador és de jute i això és coral blanc, veus? La podem encendre. I és una làmpara. Correcte, i això també és fulla natural. L'acabat d'aquí dalt també és ciment. Bé, com et dic, són peces que intentem que siguin molt, molt especials. Molt bé. Això d'aquí, això ens encanta. Això també és una peça ens encanta, sí. Això també és fusta amb un... Bueno, porta un treball a sobre que li diem, és un acabat especial, que li diem cebra d'aigua. També podem fer cebra en coral, vull dir, és l'acabat en si de la ratlla, amb altres colors. Però el xulo, o el que a nosaltres ens encanta, és aquesta combinació, com pots veure, de ciment un altre cop amb fusta. Els acabats al sobre és ciment, i bueno, tens una taula ja també amb aquesta combinació, fusta, tronc, ciment, exacte. Combinem tot això, o sigui, la combinació poder del ciment amb un orgànic com pot ser el jute, sembla com que no pugui ser, o amb flor, no? Llavors aquesta trobem que és la gràcia, no? Una miqueta el barrejar. I el paper del Daniel? Sí. Bueno, yo soy el técnico. Tú eres el técnico. Sí. Vale. Hago las piezas, ella me las diseña y yo las hago y las fabrico. Y cuando lo estás haciendo, ¿qué ves? ¿Qué sientes?
Hombre, personalmente los materiales, la madera, el cemento, son materiales que a mí personalmente me gusta mucho y disfruto mucho el hacerlo. Y entonces, pues bueno, creamos estas piezas tan chulas. Antes de estar en M de Mediterráneo, trabajabas también. Sí, en otro sitio, en otros materiales. Sí. ¿Igual de creativo o simplemente era un Bueno, trabajo? Parecido, sí. Siempre has sido un artesano Se al puede 100%. decir que sí. ¿Eh? Sí. Bien, a ver, enséñanos una de las piezas que ella te ha marcado. Esta misma, por ejemplo. Bueno, por ejemplo, esta pues nos hizo 4 líneas, nos dio la idea y bueno, y ¿Os las... dijo también los materiales, estos los has escogido tú? No, los materiales los escogemos entre nosotros, entre los dos, entre los tres. Sí. Bueno, aquí hay un gran trabajo de equipo. Sí, además es todo artesanal, todo se hace a mano, Ajá. todo es manual. O sea, todo se hace con todas esas piezas que hay aquí. Con todo, todas las herramientas las tenemos aquí, todo es muy artesanal, no hay maquinaria, obviamente se tarda su tiempo, lleva muchas horas. ¿Qué estás haciendo en estos momentos? Ahora estamos haciendo esta lámpara. Esto será una lámpara. Esto será una lámpara, sí. ¿Eh? Es una lámpara con base de cemento, este es un tronco y esta pieza que la tenemos aquí es la que va colocada encima. Esta iría así. Aproximadamente así. Aproximadamente así. Sí. Pero bueno, la estamos ahora rematando, estamos haciendo la conexión electrónica, porque irá con su interruptor. Pero bueno, está a medias. Gracias por todo lo que Sí, una buena frase. Por todo lo que es, gracias por todo lo que es. Sí, todas las piezas, por todo lo que es. Todas las piezas, gafas, ya veo. todas las piezas están grabadas con su frase, que es la creación que hacemos. Bueno, y aquí el señor Muniz. Enric Fàbregas. Enric Muniz. Enric Fàbregas. Fàbregas. Sí, senyor. Ah, el Muniz és ell. Ah, això mateix, Daniel Muniz. Oh. No passa res. No passa res. Enric Fàbregas. A mi el que m'agradaria dir-vos és que tot això, si heu fixat, són peces que són molt funcionals. És el que denominem art funcional. Són peces que tots són làmpades, poden fer peces per posar una mica de fruita, taules, seients, butaques... Això és una obra d'art, no? Això simplement pues, és una cosa, una col·laboració amb un artista, i bueno, peces com aquelles d'allà dalt, que són pues, realment escultures, podríem dir. No? Però Escultures per a la casa. Exacte, sí, escultures poden ser per la casa, poden ser per un restaurant, poden ser per una botiga. Bueno, això depèn del client, una miqueta, també treballem en funció del que el client ens demani, podem buscar fer un disseny en funció d'una miqueta de la idea del client, no? Totes aquestes coses que tenim aquí són per començar a treballar-les o més o menys ja estan pensades per algun lloc determinat? Bueno, nosaltres a vegades agafem materials i ens inspirem en el material per fer la peça o tenim la idea i busquem el material per adaptar-lo, no? Fem una miqueta, una barreja, sí, la idea és una miqueta combinar. Tenim al costat, a part que tenim aquí la Issa, tu mateix, aquesta làmpara, que és, fins a cert punt, sí, treballeu el mateix tipus de material. Sí, els ferros, sempre el ciment, però és l'alumini. diferent, a veure, explica'm. Sí, bueno, això és una làmpara, hem combinat aquí el que és el ciment, cuiro, el jute, el ferro, també tenim alumini. Bueno, són, com dèiem abans, la dissenyadora aquí, la Sil, és la que s'encarrega de projectar les idees i nosaltres pues, tractem d'arribar el més acostat possible de la seva... Treballo, que el mono no és de pintar, que m'estan deixant. També treballo, he dit, també treballo. Sí. Ha quedat que això és un equip de 3. Sí, i tant. I en equip de 3... Tots treballem, tots posem el colze i tots posem moltes ganes. I a l'hora de decidir us compenetreu? Sí, molt. La veritat és que no es podria explicar. Potser a vegades és un tema de sentiment. A vegades és allò que dius, ostres, que jo sento això i l'altre diu, ostres, però jo també, no? I això pues, ens fa que anem tots a la mateixa línia i cap al mateix puesto. No us baralleu mai? No. De moment no. Daniel Muniz. Daniel Muniz. No. De momento nos llevamos muy bien y nos entendemos muy bien. Muy bien. Y espero que siga así durante mucho tiempo. Mucho tiempo. Perquè suposo que això ho heu pensat que duri. I tant, home, aviam la idea... Com fa que heu començat? Pues fa uns mesos que vam tenir la idea de juntar-nos i començar a tirar això endavant, així que, bueno, estem... Uns mesos? 6 mesos. 6 mesos. Només 6 mesos? Sí. I ja veu començar en aquest localet? Sí. Veu venir al Poble Sec perquè us inspirava o perquè veu trobar aquest localet? Buscàvem a Poble Sec, perquè pensem que la zona comença a agafar màgia, no? Poder una miqueta, i és una zona amb un caliu determinat,
no sé, ens agrada, per exemple, el tallet, semblarà una tonteria, però jo vaig veure les portes i m'hi vaig enamorar. Jo, que mones! La típica porta de fusteria de fa molt temps. I bueno, buscàvem això, un local que no fos fred, que fos petit, per començar, i que estigués al centre, no? Perquè clar, si ara un decorador ha de venir o ha de personalitzar una peça, perquè mira, això, per exemple, això és per personalitzar, no? Són acabats. Clar, es tracta que estigui a prop per poder escollir, per poder mirar, per no sé, que no sigui tampoc un... Barcelona. Està clar que aquí un decorador és absolutament innecessari. Sí. No, La- el decorador sí, forma una part important, molt important. Sí, però nosaltres no decorem. No, nosaltres no decorem. Nosaltres el que fem és proporcionar les peces perquè el decorador justament les pugui utilitzar. De fet, la idea és fer col·laboracions amb decoradors, igual que hem fet de col·laboració amb un pintor, no? O un escultor, o mai se sap. Bé, i el que diu de l'ambient del Poble Sec ho corroboro perquè no fa gaire vaig fer aquí una entrevista amb un luthier, que mira que en queden pocs ja de luthiers, un senyor que fa violins, violes, el teniu aquí a 4 passos, eh? A veure, igual també podeu col·laborar. Poder sí, bueno, entre artistes tot és possible. Aquest acabat, per exemple, abans te parlava d'aquest, que això és cebra d'agua. Veus? Això seria el mateix, però aquest acabat li diem cebra de coral. Llavors, o el decorador o el client pot dir, escolta'm, m'agrada aquesta peça, però la vull amb aquest acabat. Perfecte. Llavors, clar, per saber si és l'acabat que li agradarà, l'acabat el pot veure fet en fusta perquè vegi com li quedarà després. Molt bé. En aquest cas, aquesta peça, veus, porta la frase aquí darrere, en el movimiento hay vida y en el cambio poder. Molt bé. I en aquest cas doncs, també podries personalitzar la frase que vulguis, o fins i tot imagina't que dius, ai mira, doncs jo què sé, és un aniversari molt especial i vols un poema per la teva dona, o vols... Bé, això serien personalitzacions molt concretes, més artístiques, però es pot fer també. Estem oberts a tot el que sigui personalitzar, col·laborar, sí, ens encanta. I mentre nosaltres parlàvem amb ell, amb la Sil, veig Este es el nuevo proyecto. el Daniel Lo estamos Muniz. preparando i y l'Enric estàvem preparant aquesta peça ja, bueno, ja estàvem mig fent perquè la veiéssim més o menys sí, esta, com es va esta al desenvolupar. media, va a ir toda forrada con el yute y la lámpara, como veis, va a ir aquí arriba y con el pie de cemento y bueno, quedarà muy chula. Sí? És el projecte que tenim ara en ment i ara estem treballant una miqueta i bueno, esperem que sigui a l'agrado de tothom. Molt bé, escolta, encantat d'haver-vos conegut tots els tres i espero tornar per aquí algun dia i dir, seguiu igual sí, no, endavant, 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 tots tres junts, tots tres pensant alhora, tots tres combinant idees Això luego, sí. i que duri. Durarà molt.